fer la recepció a la Coronela, li farà la introducció na Montserrat Tudela. Ella és una independentista tuitària i ens farà la presentació de la Coronela. Montserrat, sisplau. Yo no he entendido nada. Qué bonita es la lengua holandesa. Bona tarda. Feu un goig increïble. Es veu moltíssima gent fins als autobusos, pràcticament. Benvingudes i benvinguts a aquest pregó independentista que per primera vegada es fa a les festes de la Mercè de la ciutat de Barcelona. Diu el diccionari... Perdoni, majestat, com estarà rebentant les meves paraules? Ah, perquè clar, portem 300 anys així, eh? Ja està bé. Ja vi que me cuenta. Diu el diccionari, el de la nostra acadèmia, que pregó vol dir crida. Per tant, ens sap greu, en nom de l'organització, dir-vos que no es convidava molt pregó, sinó una crida. Majestat, deixaré de dir-li majestat, eh? Hombre, una cosa que he entendido. Diu el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans que podeu mirar quan arribeu a casa perquè ara estem tots molt apretats, com pregó és una crida. Però tal com han anat les coses, a mesura que han anat passant els dies, hem decidit fer tres crides. Tres. I abans de començar l'acte, assajarem aviam com anem de crides. En primer lloc, els independentistes, quan desitgem, reclamem i cridem per un món millor, què cridem? Una paraula. Independència! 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 Primera crida, per un món millor. Segona crida, aquesta és una miqueta més difícil perquè no la fem en català. Igual vostè l'entén. Quan és una crida del segle que estem fent fa 302 anys, des del segle XVIII. Sempre que diem que no ens arronsarem, que això va en sèrio, que quan algú dubta que si vols dir que si no sé què li diem la paraula que ara veurem, que arribem fins al final, fins a assolir la independència, la llibertat plena, un estat independent del món, diem una crida que farem tres vegades. Què diem? Ho diem en llatí, com ho feia la Coronela i els Miquelets en el segle XVIII. Diem, done, Catilla! Done, Catilla! Done, Catilla! Què quiere decir dame algo? Que vol dir fins al final. Bueno. Ho sento, però ho farem fora d'una vegada en aquest poble. Ai. I en tercer lloc, i aquesta és difícil, perquè, sobretot és difícil perquè el 2016 encara no tenim una assignatura obligatòria de tots els escolars que es digui Història de Catalunya, punt. Història de Catalunya. Com que no podem fer el currículum, per culpa d'algú que nosaltres sabem, doncs aquesta... Perdoni, sigui una mica educat, ja que no ho és de... No, és que hi ha alguien aquí haciendo cucamonas. Escolti'm, i amb tants anys fent-nos la guitza no pot parlar català? Eh? Amb tants anys fent-nos la guitza, tota la seva vida pendent de fer la punyeta als catalans, no pot parlar català? Eh? Total, que la tercera crida, aquesta és una mica difícil, i qui l'endevini, ja sé que se'ns ha escapat el tema i som molts més dels que pensava, però qui l'endevini li regalarem un braçalet, que òbviament diu independència. A veure, a veure, a veure.
En tercer lloc, aquesta crida també ve del segle XVIII, és la crida que feien els ciutadans de Barcelona organitzats com a coronela per combatre les tropes borbòniques. I ho feien el crit de Santa Eulàlia! Si de cas hi dono amb els nens aquests petits que han respost, perquè els que vulgueu podeu anar a recollir braçalets. Santa Eulàlia, a ells, a ells! Santa Eulàlia, a ells, a ells! Santa Eulàlia, a ells, a ells! Que bonito! Santa Eulàlia, paella, paella! Li regalo un braçalet. Ai, gràcies. Toma. Per tant, ara que ja tenim les tres crides, per un món millor, perquè arribarem fins al final, fins a assolir la independència, i perquè no tolerarem res de tot allò que les tropes borbòniques ens van robar, ara ja podem començar l'acte. Vinga. Que se desviuen totes. Miri, masclismes no, eh? El què? En primer lloc, hem de donar les gràcies, dono les gràcies en nom de totes les persones que hem organitzat aquest acte, que com ha dit en Joan Llacuna, som persones que ens hem conegut a través de Twitter, que no pertanyem a cap col·lectiu, cadascú fa la seva vida i té les seves preferències, però l'únic que ens uneix és la independència. És el principal punt d'unió d'aquest poble, perquè no... Passem al capítol dels agraïments, doncs. En primer lloc, volem donar les gràcies a totes les persones, homes, dones i criatures que ens han precedit, que no poden estar avui aquí, però que han col·locat i han gravat en el nostre ADN el desig de llibertat. Llibertat nacional i llibertat col·lectiva, perquè també en el seu honor i la seva glòria fem aquestes tres crides. En segon lloc, gràcies a tots els que heu vingut aquí, a títol individual i com a representants d'algun col·lectiu de qualsevol mena. El que demanem és que els que sigueu representants d'algun col·lectiu, que, com que no us esmentem, demà, sisplau, o aquesta tarda envieu un WhatsApp i a qui correspongui també li traspasseu les nostres gràcies. En tercer lloc, podem donar les gràcies a un ocellet. Estem una mica alelats, però no estem bojos. Aquest ocellet es diu Twitter. Ha estat a través de Twitter, aquesta plataforma, que va sorgir la idea d'una persona que està aquí a l'organització, la Marissa, i que va dir per què no es feia un pregó alternatiu a un altre que hi havia en aquesta ciutat en aquest moment, i va dir que per què no el feia el Toni Albà. Jo no sé si ha vingut avui el Toni Albà, però el Toni Albà és a qui li voleu donar un especial agraïment. Antoni Albà, sisplau, demanigueu-li que els hi hem agraït perquè no sé on està. Doncs això que us deia, ha estat a través de Twitter que ens hem conegut, organitzat, contactat, ho hem fet tot. Per això us demanem que, si tuitegeu, ho feu amb el hashtag Pregó Felip V. També volem donar les gràcies a tots els mitjans de comunicació que han recollit la nostra crida i que l'han recridat. Els uns perquè vinguessin, els altres perquè sobretot no vinguessin. Nosaltres ho agraïm a tots, a tots. I sobretot agraïm i sobretot volem agrair a tots
els treballadors i treballadores dels mitjans de comunicació que aquesta tarda han vingut aquí. Disculpeu si la nostra preparació de tot no ha estat prou còmoda per vosaltres per poder fer la vostra feina. Us prego que ens disculpeu, però no en sabem més. És que... també volem donar les gràcies a les treballadores i els treballadors del Servei de Protecció de Seguretat Ciutadana del Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya, de la Junta del Districte de Ciutat Vella, del Cos de Mossos d'Esquadra, no sé per què no es diu Mossos i Mosses, bueno, de la Guàrdia Urbana de la ciutat de Barcelona. Donem les gràcies a tots aquests treballadors per la seva professionalitat i amabilitat en gestionar-nos els tràmits i permisos per poder fer tot això de forma segons la legislació vigent. Estaba pensando que se llama, no se llaman Mossos y Mossas, porque eso sería guardias y guardios. Gracias. Encara li queda un bri de pensament positiu. També volem donar les gràcies a les empreses que han pagat tot això. Ho han fet perquè han volgut, atenent a la crida a través de Twitter. Perquè, com totes les festes, això s'ha de pagar. Dir-vos que al final hi ha unes guardioles per si voleu deixar la vostra aportació. I dir-vos també que demà o demà passat, perquè potser aquesta nit dormim, perquè portem unes quantes nits sense dormir, farem els comptes i els penjarem en el Twitter nostre perquè, per una qüestió de transparència. Esto no lo llevará por el ministro Montoro. No sé de quin parla. Aquestes empreses són Petrolis Independents, Serveis de Fòria, Vida a la Terra Lliure, Giracat, Parlem, i han col·laborat APSO, que és l'associació que ens està fent la traducció a la llengua dels signes. La penya barcelonista Creu de Sant Jordi, que s'ocupa de la seguretat. Gràcies. A Ipanema Films, que ho grava tot per poder-ho després escampar per les xarxes. A Lluçant Vox i Pratsum, que han posat el so i la tarima. El grup de ràpers d'Arma Rap, que avui estrenen el seu rap per la independència, absolutament trencador. I Arenas Mil, que és la Laura Arenas, que té l'empresa que es diu Arenas Mil, que és l'organització de tot això, i tenim present que els que ens hi hem posat som independentistes i que per tant tenim idees i que totes les idees són bones i tothom té el caràcter que té perquè som independentistes i som del morro foc, ha estat una organització difícil, però la Laura ho ha fet magníficament. Per tant, si heu d'organitzar alguna cosa, contacteu aquesta empresa. I aquí s'acaba el capítol d'anuncis. Perdoneu si no els faig millor, però no tinc costum de fer anuncis. I després, en els agraïments, hem de donar unes sentides gràcies a unes dues organitzacions independentistes que treballen cada dia per restablir la llibertat nacional i que s'han sumat a aquesta crida nostra. En primer lloc, i molt especialment i amb molt d'afecte, el Memorial 1714, que són els custodis, silents, efectius i absolutament necessaris de posar les voreres on no s'hi enterra cap botifle. En volem els mocadors pel memorial, sisplau. És que ja és el memorial. Ja és el del memorial. Independència! Independència! Independència!
Coronela, a qui em permetreu que presenti abans de passar-li la paraula. La Coronela, aquí present, és un grup de recreació històrica que rememora la Força Armada del municipi de Barcelona que tenia finalitats defensives. Això és important. Els grups de recreació històrica no són només espectacle, són memòria, són didàctica, són pedagogia, són identitat. I tots els països civilitzats tenen grups de recreació històrica. I al nostre país tenim la sort de tenir grups de recreació històrica de totes les èpoques. Però la Coronela del segle XVIII estava formada per menestrals dels gremis de la ciutat. Els treballadors, vaja. S'organitzava en companyies, sota el comandament del conseller en cap del Consell de Cent de la ciutat. Aquest grup de recreació històrica, recordem que el passat 11 de setembre no va poder sortir del nostre ajuntament. La Coronela se la va carregar algú que tenim molt a prop. Quan va voler-se carregar la nostra nació plegada amb les constitucions catalanes. Però aquesta crida d'avui, aquestes tres crides, demostren que no ho van aconseguir. Perquè van perdre les lleis i la sobirania, però aquí estem, 300 anys dos després, ens mantenim invictes en la lluita per la restitució de la nostra llibertat. Ara rebrem la Coronela amb la bandera de Santa Eulàlia, que representa les llibertats i que és una bandera que hem d'una paraula que podem dir de forma que no se'ns trevi la llengua. És una bandera constitucional, segons les nostres constitucions de quan érem sobirans. Per tant, en la memòria de tots els que ens han precedit en la recuperació de la nostra llibertat, rebem a la Coronela amb el crit de Dona! Dona! Dona!